podria crear un sistema que es fes famós, després treure un percentatge de tots els creadors que creessin contingut. Espera. Ah, no, això ja s'ha fet. Evidentment, el nostre objectiu no és fer-nos rics, perquè si no, no faríem rol en català, els nostres objectius són uns altres, però el que sí que volem és portar enrolats al següent nivell. El que vull és tenir un petit coixí econòmic que em permeti invertir en artistes, en creadors de contingut, en material, en manuals, en coses que en definitiva em permetin millorar el canal. I per assolir aquest objectiu, el que he fet és crear una pàgina de la xata, que vindria a ser el Patreon català, en la qual podeu fer diferents tipus d'aportacions de diferents nivells i tenir diferents tipus de recompenses. Entreu a l'enllaç, veieu les que tenim ara, perquè jo crec que això anirà variant amb el temps, intentaré donar més recompenses. Ara per ara, doncs, podeu fer l'aportació mínima que vulgueu o una mica més gran, això ja depèn de vosaltres. Ajudareu al contingut tant rol en català i, bueno, jo seguiré creant contingut si això funciona, tant si funciona com si no, però si ho feu, doncs, doneu un incentiu a que això segueixi passant i que passi amb més qualitat. I moltes gràcies per haver arribat fins aquí, tant si fas una aportació econòmica com si no, també ens pots ajudar d'altres maneres, compartint aquest vídeo, fent like, mirant els altres vídeos que tenim al canal. Una abraçada, molt amor a tothom, ens seguim veient i aviat més vídeos i més contingut enrolats.